Entre quart i quart, com que estic tocant-me la panxa per no dir una altra cosa, m'han dit, no, ara vigila pels carrers, a veure, a la nit, quins cruces de porta hi ha, a veure si hi ha moviment a les cases. Jo sempre dic que de moviment n'hi ha més a dins. Jeremies! Què? Si no t'agrada, no passa res. Tota aquesta gent que hi ha aquí no són convidats teus. Han vingut a fer una prova per fer de campaner. Com una prova per fer de campaner? Si no t'agrada, no passa res. Què vol dir una prova de fer? Coi, què els hi ha donat? Escolti'm, la Petra Clàudia, a mi no me la toca ni Déu, m'entén? La Petra Clàudia Ja t'he dit que a casa del senyor no blasfemes. Miri, ja li he dit que a casa del senyor no blasfemo, però a casa meva dic el que em dóna la gana. I si té alguna cosa a dir, vagi al prior i li explica, vagi corrent a baixar i li diu al prior tot el que blasfemo jo. Tingui, li regalo, només és una foto. No et preocupis, Jeremy. No, jo no em preocupo de res. No et preocupis. Algú té poc. No fuma ningú. Jo aquí dalt estic molt sol, només demano una miqueta de poc, no fuma ningú. Mare meva, com estem de fotuts. Miri, escolti, sap què pot fer? Se'n pot anar a baixar i allapar-li el cul al prior. A mi no m'atabali, que jo ja tinc prou feina tocant campanes. A més, ara és hora de dormir. Vinga, va, brillo! Jeremies, aquí a Reus se toquen totes. Clar, això ho diu perquè, clar, a Valls són més espavilats els campaners de Valls. A Valls, el campaner a les 10 plega i no s'hi posa fins a les 7 del matí de l'endemà. Perquè Valls és un poble, Reus és una ciutat. Aquí es toquen totes les hores i es toquen tots els quarts. I a partir d'ara has de tocar a les 7, que és quan entra la gent a treballar, a la 1, que és quan surt, a les 3 quan torna i a les 8 quan torna a plegar. Vol que li digui una cosa? Jo ja no toco vores. Que no toques vores? Campanes no en toco, però de vores cada dia en toco menys. Després diuen que estic grillat, clar que estic grillat, coi. És que no paro de tocar campanes. Jeremies, tranquil. A partir d'ara no tocaràs res. No tocaràs ni les campanes, ni tocaràs més el vi de missa de la sagristia. S'ha acabat, Jeremies. S'ha acabat! Un moment. S'ha acabat, Jeremies. Lo de les campanes passa. S'ha acabat. Però el del vi de missa, jo només prenc aigua del Carme, jo ja ho sé qui se'l fot el vi de missa. Jo ja ho sé qui se'l fot. El prior se'l fot tot el vi de missa. Coi, tanta missa, home. No et preocupis, Jeremies. S'ha acabat. No, un moment, mossèn Ramon, no marc. Segur que s'ho han pensat bé? No trobarà ningú que ho faci tan bé com jo, això, Van molt buscats els campaners. No saps ni quan has de tocar les hores, toques quan te dóna la gana, no saps ni quina melodia és la de la festa major. No, escolta, un moment, a veure, parlant, jo penso que tot això ho podem renegociar, Ho podem renegociar, però clar, és que jo treballo moltes hores i cobro molt poc, no em puc moure d'aquí, no puc sortir, no tinc ni un dia lliure, ni un trist dia lliure tinc. Mossèn Ramon. Això ja ho sabies quan vas vindre a viure aquí, Jeremies. Però quan vaig vindre a viure aquí, així de petit. No, mira, fem una cosa, ara baixem i parlem amb el prior i mirem de reconsiderar-ho, perquè és que a mi si em prenen la Petra Clàudia jo no soc ningú. La decisió està presa. Però no vaig a ser bon, sisplau, per favor, És decisió del prior, no meu. Mossèn Ramon, no vaig, mossèn Ramon! No me la toqui, perquè jo des d'aquí dalt us veig a tots, que sé on viviu cadascun de vosaltres. I si me la toqueu, vindré a buscar-vos.